Bon dia. Comencem jornada amb un dia molt més tranquil que no passa ahir, amb molt de sol. Avui les temperatures que s'enfilen ara mateix fins als 24 graus a Son Servera, 23 també a Capdepera, a Sa Pobla, 22 a Palma, per tant, valors que són molt elevats per aquesta època de l'any. També avui el vent que ha anat clarament a la baixa, com tot seguit veurem. Comencem amb fotografies del dia d'avui. Comencem primer de tot per Menorca, amb aquesta imatge que ens arriba des del Castell, des del nord de Menorca, amb el dia ben destapat i la mar molt més tranquil·la que no passa ahir. També a Menorca, a Ciutadella, en aquest cas, veiem com la mar aquí sí que està una miqueta més remoguda. De fet, el nord de Menorca està més tranquil·la que no passa al sud-oest, en aquest cas, a Ciutadella, i el dia també molt destapat, amb el cel ben radiant. Ara saltem cap a Mallorca, cap a punts de Campera Antoni, al sud de Mallorca, amb aquesta onatge encara d'entre un metre, metre i mig que havia a la mar i amb el cel ben destapat. I finalment acabem el nostre repàs amb fotografies, amb aquesta fotografia preciosa que s'envien des de Pollença, amb aquest cel, amb aquests núvols de tipus alt i prim, poc importants, des de Pollença, amb aquesta fantàstica i preciosa fotografia. Ara veurem el vent, les ratxes que hem tingut avui i també les que vam tenir en el dia d'ahir. La diferència és ben marcada, com veieu, aquests 142 km per hora d'ahir del Cap de Formentor, avui 105, molt menys elevat, molt menys acusat aquest vent. També ahir 119 cap a Sa Todosa, avui 87. Altres registres, com veieu, que han disminuït la força del vent entre 20 i 30 km per hora, per tant, el dia d'avui molt menys ventós que no pas ahir. Pel que fa a les mínimes, veurem com també han estat bastant elevades per aquesta època de l'any. La més baixa l'hem de trobar cap a la Serra de Tramuntana, amb aquests 8 graus a Escorca, concretament a Son Torrella, també 11 graus a Palma, a la Universitat, 14 graus a Sant Joan de la Britxa, 15 a Sant Francesc, 16 a Es Mercadal, o 17 graus com a valor més elevat a Ciutadella, valor que és bastant elevat, com diem, per aquestes dates de l'any. Anem amb les càmeres en directe, precisament comencem a Ciutadella, amb aquesta càmera, amb el cel ben destapat, amb el vent que encara bufa, com veieu, trontolla la càmera encara, amb 17 graus de temperatura i vent que bufa de llebeig. Ara saltem cap a Platja de Muro, cap al nord de Mallorca, amb aquesta panoràmica també, amb la mar, com veieu, més tranquil·la, amb encara onatge, però res a veure amb el que teníem ahir, 20 graus de temperatura, va baixant mica en mica per aquest vent de tramuntana. Ara si baixem cap al Llucmajor, cap al centre de Mallorca, cap al centre sud de Mallorca, amb aquest dia ben radiant, ras, sense cap ningú, l'ha passat un ocell en directe, i amb aquest dia molt destapat i amb una temperatura de 17 graus. Si marxem cap a Eivissa, cap a Santa Eulària en concret, veurem com aquí el dia està amb més núvols, amb aquests núvols de tipus alt i prim, aquests cirrus que tenim, amb 17 graus de temperatura, i finalment acabem a Formentera, amb la nostra càmera que tenim ubicada al vell mig de l'illa, amb aquesta panoràmica també, aquí el dia més ennigulat, més tapat, amb aquest cel enterbolit, enteranyinat, amb 17 graus de temperatura i amb aquest ambient que és bastant suau per aquesta època de l'any. Per tant, ara si veiem ja el mapa del Meteosat, les passades hores, podem veure com el matí ha estat molt tranquil, pràcticament no hem tingut ennigulositat aquí a les Illes Balears, com veieu, pràcticament no tenen núvols, i si ens fixem en un detall, com podem veure, la neu que tenim al Pirineu, ben marcada en el satèl·lit, també es veu la neu que tenim a la Cordillera Cantàbrica, també a la Serralada Cantàbrica, tota aquesta neu, per tant, és una molt bona notícia aquesta reserva de neu que tindrem a la Península Ibèrica en aquest cas, i ara si veiem el mapa isoàric previst per les properes hores, veurem com encara estem sota els efectes de l'anticicló. De fet, s'injecta aquesta llengua que afecta a tota la Mediterrània. Un dia molt tranquil, el que tindrem demà, amb vents de l'oest, bastant càlids, però atenció perquè el temps canvia de cara a dilluns amb aquesta borrasca que s'ubicarà a l'oest de la Península Ibèrica i que ens injectarà vents del sud, que seran càlids i que, com tots veurem, seran els protagonistes i que faran pujar les temperatures. Per tant, si veiem el pronòstic per aquesta tarda, per aquest capvespre, millor dit, veurem com el dia estarà marcat per aquests núvols alts i prims que han anat veient en les càmeres, amb molt de sol, domini del sol, amb vents que ho faran de ponent encara, en cops moderats, entre 60 i 70 km per hora, però mica en mica anirem perdent intensitat. I avui les temperatures en conjunt estables, però que encara pugen una miqueta més, sobretot en aquest sector, al nord-est de Mallorca. Aquí les temperatures ara mateix, com hem dit, entre els 23 i els 24 graus de màxima. Per demà, el dia molt similar. De fet, ja veieu, tindrem molt de sol, el vent cada cop anirà afluixant més, girarà també el component de llebeig i també girant cap a migjorn. La mar, en conjunt, molt més tranquil·la que avui, amb onades d'entre metre i metre i mig i àrees de maró, i les temperatures, com veieu, entre els 17 i els 18 graus de màxima. A Mallorca, més del mateix, un dia amb molts núvols de tipus alt, aquests cirrus que entrenyinen el cel, de fet, per tot, sobretot
quan més cap a l'oest, cap al sud, cap al llevant, cap al migjorn, tindrem més estones de sol, més radiant, de fet, i les temperatures també entre els 16 i els 17 graus de màxima. A les Pitiuses també, mateix panorama, de fet ja tindrem molt de sol amb aquests núvols alts i prims, que són poc importants, que van passant d'oest a est per l'arxipèlag, i temperatures entre els 16 i els 17 graus de màxima. Pel que fa a la situació marítima, la situació serà més tranquil·la que no passa aquests darrers dies. Com veieu, encara tenim àrees de maró, fort maró, sobretot cap al centre de la Mediterrània Occidental i també quan més cap a l'est, cap a Còrsega i Sardenya. Aquí a les Balears la mar molt més tranquil·la, però això sí, encara a força 3-5. I de cara a dilluns començarem la setmana amb temps molt més càlid. Atenció, perquè les temperatures pujaran entre 3 i 5 graus, especialment esperem aquesta pujada cap a la Serra de Tramuntana, cap al ponent de Mallorca, pujades que estarien al voltant dels 5 graus, per tant, una pujada notable de les temperatures. El dia, el cel estarà també marcat per aquests núvols alts i prims, com demà, un dia molt similar, de fet, i el vent que ho farà de migjorn, en conjunt també dèbil, però que farà que serà el causant que pugin aquestes temperatures. I si veiem ja el mapa de pronòstic pel dimarts, veurem com encara el dia aquí sí que ja començarà a canviar, canvi de temps, començaran les pluges a entrar per les Pitiuses, aniran avançant de sud cap a nord, a les Pitiuses primer, després cap a Mallorca, i a última hora del dia arribaran també cap a Menorca. Dimecres, al revés, a les Pitiuses i Mallorca sembla que ja no tindrem precipitacions, però a canvi encara quedaran restes d'inestabilitat, sobretot cap a Menorca. Les temperatures, com veieu, baixaran de forma clara, estarem entorn als 15 graus de màxima, res a veure amb aquests 20-23 del dia d'avui, i de cara a dijous de setmana vinent, tot sembla indicar que tindrem molt més sol, amb aquests núvols que seran més presents a Mallorca i a Menorca, i les temperatures que seran una miqueta més altes, es començant de nou a recuperar-se. Per tant, avui un dia de molt bon aprofitar, amb molt de sol, amb aquest domini del sol i amb molt menys vent que ja deixem enrere del que vam tenir ahir. Això és tot, que tingueu molt bon dia.